En el marc de les activitats de la Revetlla de Sant Jordi, la Biblioteca Carles Fontserè de Porqueres va acollir aquest dilluns al capvespre l'acte d'entrega de premis de la primera edició dels Premis Vidracif. La iniciativa, impulsada conjuntament per l'Ajuntament de Porqueres i per l'empresa del municipi Vidracif, té com a objectiu distingir els dos millors treballs de recerca del curs escolar 2023-2024 a la comarca del Pla de l'Estany. Per a fer-ho, en aquesta primera edició s'han establert dues categories. Una correspon a treballs de recerca que versin sobre alguna temàtica relacionada amb l'àmbit territorial de Porqueres i la comarca, i a l'altra s'inclouen treballs de recerca de la temàtica i l'àmbit disciplinar que sigui. I és que els Premis Vidracif volen potenciar l'esperit de recerca entre l'alumnat d'estudis postobligatoris i fomentar treballs d'investigació sobre el municipi de Porqueres. En aquesta primera edició s'hi han presentat un total de 13 treballs de recerca originals, 7 en categoria d'àmbit local i comarcal i 6 en categoria d'àmbit general, guiats i avaluats pel professorat designat com a tutor pels centres de secundària del Pla de l'Estany. Tant des de l'Ajuntament de Porqueres com des de l'empresa Vidracif feien un balanç molt positiu d'aquesta primera edició, remarcant sobretot la gran qualitat dels treballs presentats. Sí, penso que s'han complert els objectius, sobretot en el sentit, en primer lloc, que hi ha hagut una molt bona participació, estem parlant de 13 treballs de recerca que s'han presentat, però sobretot no tant la quantitat, que també, sinó la qualitat, és a dir, han sigut treballs molt elaborats, molt treballats, alguns parlant de Porqueres i comarques, com hem dit a la presentació, també a nivell tècnic molt potents, i també acostar aquest món privat i aquest món públic, per tant també els múltiples objectius que ens havíem marcat, penso que els hem assolit. Balanç fantàstic perquè ha sortit tot molt bé. La veritat que s'han presentat uns treballs amb un nivell espectacular, ens han sorprès. Sabíem que els nois feien un treball de recerca realment molt bons, però ens ha sorprès el nivell molt alt i ens ha costat molt i molt determinar a qui li donàvem el premi, perquè jo crec que n'hi havia més que es mereixien potser el premi, no? Però n'hi havia dos premis i s'han donat amb tota la il·lusió, no? Sobretot amb la intenció de valorar aquest talent, aquest esforç, la creativitat i sobretot l'excel·lència que han demostrat alguns amb el treball. El jurat estava format per un representant de l'empresa Vidracif, un membre de cada institut de la comarca i un membre de l'Ajuntament de Porqueres. A la categoria de treballs sobre Porqueres i comarca va ser escollit guanyador Jordi Mach, de l'Institut Pere Alsius, pel seu treball titulat Artistes actuals del Pla de l'Estany. En ell ha realitzat un estudi profund sobre 18 artistes del Pla de l'Estany, mitjançant un seguit d'entrevistes per conèixer-los millor i explorar el món de l'art. L'objectiu del seu treball és preparar, muntar i realitzar una exposició amb les obres d'aquests artistes locals. A la categoria de temàtica general es va distingir Helena Morfulleda de l'Institut Pla de l'Estany pel seu treball titulat Seguint la pista d'un assassí silenciós, anatomia del CCR. El treball de Morfulleda consisteix en un estudi exhaustiu sobre el càncer colorectal i el seu procés de diagnòstic. L'ha realitzat gràcies a una estada a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. El premi per al treball guanyador de cada categoria ha estat de 1.000 euros, a més d'entrades per al cicle d'arts.